A falta de poder ballar sardanes, cal conformar-se en poder escoltar música de cobla. És el que han fet molts aficionats a la dansa més tradicional del país, que aquest dissabte han omplert la sala petita del Teatre Auditori de Granollers per escoltar la cobla Sant Jordi. Abans de començar, al hall del teatre era moment de retrobar-se amb cares conegudes del cercle sardanístic de la ciutat. Ho trobem a faltar. Mira, avui almenys amb el concert farem, les escoltarem, no podem ballar, però sí que la plaça és una altra cosa i les trobem a faltar, i tant que sí. Sempre, sempre hem vingut, no hem deixat mai de venir, sempre hem vingut, sempre. I sempre venim juntes, perquè ja ens coneixem de l'època de les sardanes. Per Sant Pere les fan allà a la plaça dels Porcs, i llavors la Porxada també. Sí, sí, vaig a tot arreu i a ballar sardanes, m'agrada molt. El concert l'ha organitzat l'agrupació sardanista de Granollers i ha servit per fer un recull de sardanes de tots els temps, un entranyable viatge amb els millors compositors, alguns de casa nostra, com els mestres Josep Maria Ruera i Conrad Saló. Per una banda, el concert de cobla tampoc és novedor. I afortunadament, en aquest país ens agrada anar a concerts a sentir música de cobla i tenim grans músics també de cobla, moltíssims. Per tant, felicitats una altra vegada per tornar a estar en un concert de cobla que hi congrea tanta gent. Concerts de cobla que serveixen per poder aguantar mentre es compten els dies per tornar a fer balls a plaça. És la nostra esperança, és la total esperança de tornar a ballar, perquè en tenim ganes, perquè els peus se'ns aniran malgrat la nostra edat i tenim ganes. Entretant hem de fer això que fem avui. Vallès Oriental Televisió ha enregistrat tot el concert d'aquest dissabte per fer-ne una emissió completa el proper 2 d'abril, el dia de Divendres Sant.